Falten tres setmanes per a les falles i en telesafor continuem del costat de les falles i en el carrer ja fa olor a pólvora i volem parlar de com es viuen en estos dies, d'aixa intensitat, d'aixa activitat fallera que no para, que este cap de setmana ha estat també al màxim visquent en els carrers i també volem abordar com serà aquesta setmana gran de les falles en Gandia i qui millor per a contar-nos això que el president de la Federació de Falles de Gandia, Telmo Gadea. Benvingut a esta casa. Moltes gràcies, Rocío. Pues jo volia començar, Telmo, ja es nota el que diem. Ja n'hi ha ganes de falles, es nota en l'ambient i es nota en el carrer i este cap de setmana ho hem pogut veure en molts actes. Sí, efectivament. Després d'haver de, de haver passat tot el que bueno, ja sabem, no? la història de, de la pandèmia, jo ja no, no vull redundar sempre, en, eh, sempre parlant del Covid i de la pandèmia perquè en algun moment hem que superar això. No? És cert que la pandèmia està aquí, és dir, que això no ha passat i que tenen que ser conscients d'això, però crec que tota la gana de festa, tota la il·lusió fallera que portàvem continguda durant dos anys, està explotant ara, no? Van l'experiència de setembre, de les falles en setembre, que, que jo crec que se van fer unes falles molt dignes, però efectivament ara ja pareix que torna a la normalitat i la gent està molt ganosa de, de la seva festa. Sí, eh, vaig a referir-me primer al cap de setmana, a l'acte, el divendres teníem mm. la presentació de Xefoc i Flama, que pareix que sempre és el eh, que ens dona un poc la idea de que ja queda poc per a les falles. Sí. I vull mostrar això, vull que tots veiem vostès això, és esta casa, és Teles és el grup Ràdio Gandia, que este any és protagonista en, en el Foc i Flama, sí. perquè des de la federació he volgut contar en tots aquests serveis essencials durant la pandèmia, els mitjans de comunicació han segut un d'ells. Mm. Primer que res volia donar-li el nostre agraïment, el agraïment sí. d'esta empresa per contar amb nosaltres, però sobretot volia que ens explicara com ha sorgit esta, esta, idea de ser, fer aquest reconeixement. A veure, el, el foc i flama d'enguany de, de any, eh, tenia que ser diferent al del 2020 i al del 2023, per unes raons, raons òbvies, no? I, i bueno, el que vam fer va ser això, com tu dius, i, i brincar eh, la festa fallera, les corts d'honor, les fotografies oficials, junt a serveis essencials que quan tot el món estava en casa confinat no van poder descansar, no van poder permetre's el luxe de confinar-se, etc. No? Eh, un és els mitjans de comunicació, no? i així teniu vosaltres en la vostra casa eh, fent un poc de representant de tots els mitjans de comunicació, no? de les altres companys de la ràdio, de la premsa, de les altres televisions. Per què? Pues perquè això, perquè eh, els policies, la Guàrdia Civil, protecció civil, taxistes, transportistes, eh, mm. grans superfícies, tota la gent que en aquest moment, les paraderies, les farmàcies, tot el moment, aquí no sabia molt bé per on tenien que tirar i n'hi havia uns professionals, entre els quals esteu vosaltres, que, que van tindre que tirar de, bueno, com diu, tirar del carro de tot un país. Mm. I l'única forma que tenien d'homenatjar-los i de dir-los francament, l'agraïment que tenen les falles és, bueno, dedicar-los un foc i flama per a tota aquesta gent que ha sabut resistir mentre els altres estaven confinats. Pues per la part que, que ens toca reiterar el nostre agraïment... No, l'agraïment és nostre. Voldria dir vostè que algun dia tinen que deixar de parlar de la pandèmia, és evident, però bueno, ens ha marcat eh, tant la nostra vida com les falles però sí que voldria començar, falten tres setmanes per a la setmana gran, perquè falles no són només aquesta setmana, sinó és sí. tot, és tot l'any, falten tres setmanes. I en algun moment se'ls passa per cap, encara que la situació París que ja estigui controlada en quant a contagis, se'ls passa per cap pensar que mm, això pot pegar la volta i... Tenen aquest aport de dir, mm, ara ens canvia tot i, i es fastidiem com va passar en el 2020? Bueno, jo sempre dic que ningú té una bola de cristall per a veure exactament què passarà. No? Jo crec que la pandèmia ens ensenya dues coses. Que no tenim, eh, no podem fer plans a llarg termini. Vull dir, aquests plans que fem, d'ací tres mesos farem això, d'ací sis mesos farem l'altre, però en la vida particular tampoc, eh? vull dir, això ens ha canviat, a l'empresa també. Eh, ara hem d'anar dia a dia, hem d'anar passant, pujant escalons i pujant una escala que ens porta fins a les falles. Però jo sí que veig una diferència, jo crec que és substancial, perquè com que m'agrada molt la paraula i m'agrada molt, molt eh, el llenguatge no verbal, m'agrada molt sentir les coses i veure què n'hi ha darrere de cada frase, eh, jo crec que ara estem en una situació fallera eh, essencialment diferent a la, a la de setembre. Mireu, en setembre, eh, dos dies abans de... 48 hores, eh, abans de fer les falles en setembre, el dia 1 de setembre, eh, la normativa que n'hi havia publicada al DOG impedia fer passar carrers, mm, o sigui, ho impedia tot, estava en una restricció molt severa. No? Dos dies abans, quan ja pràcticament tenien ninots al carrer, eh, i, i van passar una angoixa important perquè els fallers no, i els fallers no sabien exactament, en saben que sí, però no se sabia, no n'hi havia certesa. Ara el president Puig fa dues setmanes, vull dir, a més d'un mes de falles, i si fa unes declaracions, jo crec que mm, eh, encara que no molt concretes en el sentit que se podia fer i que no, sí que crec que és una declaració d'intencions. No? S'acaba eh, amb certes restriccions, falles amb la normalitat vist que estem des de la pandèmia i l'única restricció activa que n'hi ha és la mascareta, com tot el món, i eh, el que es valora és fer intentar fer actes a la carpa, al carrer, en ventilació natural, forçar el tema de la ventilació, les carpes que tinguen dos laterals oberts per a que corra l'aire, etc etc. És dir, al final és una restricció molt menuda, encara tenim que saber les restriccions eh, aplicables a la hosteleria, a veure què passa en les taules, en nombre de persones per taula, etc. Però jo crec que la declaració de, del president Puig i d'Isaura Navarro era prístina en aquest sentit. Falles de la màxima normalitat, en les restriccions mínimes de mascareta i ventilació. I això s'ha fet un mes abans de falles. Pot canviar la, dràsticament la situació en 15-20 dies? Jo, bueno, pot ser, no? Nosaltres no albirem això, anem dia a dia. Avui tenim una situació que pensem que és favorable per intentar fer unes, unes falles en la màxima normalitat i en això treballem. No podem, no podem estar sempre pensant ja què passarà, què serà, en què ens trobarem. No, dia a dia anem treballant. Jo crec que ara, a banda de manifests a favor de la festa i tot això. Ara, és el, ara precisament ara és el moment de la gestió, d'anar gestionant dia a dia en les administracions locals, en les falles, treballar tots els dies incansablement perquè tots els actes puguen ser de la millor manera possible i a banda de, pues doncs això, de, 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 soflames i d'interpretacions a favor de la festa, que tots la fem, perquè tots estem ahí, a banda d'això, tenim que acompanyar-ho de gestió i de treball. I ja està, no n'hi més en aquests canvis que dia és important destacar això, que en setembre no sabíem en quin escenari, no sabíem què actes podríem fer i en quines condicions. Ara en això de la mascareta ja ha donat via lliure el president Ximó Puig a que puguem desfilar sense la mascareta sí. i ja podrem veure tots aquests somriures desfalleros, almenys quan s'acosten a, a l'ofrena, que un dels actes més emotius, perquè l'any passat en setembre ens costava eh, encara que sí. la emoció a vegades en els ulls els fallers ens retransmitien això, sí. però costava i és una qüestió que ja podrem veure en guany. Sí, eh, jo crec que el, el fet de que la, el, la norma Eh, habilite a les desfilades, no només les de falles, sinó a qualsevol eh, desfilada d'una festa popular a fer-la sense mascareta, bueno, dona també un poc d'alegria, no? perquè al final la mascareta pues, ens amaga el somriure, pareix que mm -hmm. estem tots mm, darrere, no? Però, però jo crec que el més important, eh, la mascareta serà obligatòria per a actes multitudinaris, com mascletaes, com l'entrega de premis, com l'acte de lliurament de premis, tot això és obligatòria per normativa, això no, no mm, està claríssim que, que així serà. I, i al final els fallers, el faller i la fallera és un ciutadà de peu, és a dir, té família, té persones majors, s'ha contagiat, s'ha vacunat, té un negoci i hem d'entendre que això, Norma, ens afecta a tots i hem que complir-la. Vull mm. <coughs> recordar, eh, en setembre, per anar acabant també i tancar el tema de la pandèmia, perquè sí. al final el que volem és viure les falles sí, sí, d'enguany sí, sí, en normalitat, sí, sí. No però en setembre, quan, quan s'acaben les falles de setembre, passen els dies vegem que l'evolució no ha canviat i que ha continuat a la baixa des, de, des del col·lectiu Faller, imagina que respirarien aliviats per allò que molta gent va posar en dubte que es pogueren fer unes falles en setembre i que alguns van posar el crit en el cel. Però la situació va demostrar que els falleros van complir com és que més i que van poder fer unes falles en totes les mesures de seguretat i sense cap problema. Efectivament, ahí jo me vull posar també, tenim que ser empàtics en les persones que han passat una malaltia molt severa, que han perdut un familiar, això tenim que ser empàtics també en aquestes persones no? i certament, ara eh, i les xarxes socials són amplificadors de moltes d'aquestes pensaments hi havia gent que pensava que no era el moment de fer falles Bueno, efectivament, és una cosa respetable, ja dic que en la gent que ho ha passat mal, no? Però, bueno, aquest estiu vam tindre es, esdeveniments esportius en la platja de Gandia multitudinaris absolutament, l'hostaleria treballava, és dir, n'hi havia una sèrie de coses que la vida continuava i les falles estaven, eh, bueno, d'alguna manera discriminades en aquest sentit, no? Se va fer unes falles, jo crec que adaptades al màxim en la situació que, i en la norma que com no podia ser d'una altra manera, que hi havia en aquest moment, i crec que en aquest moment, concretament en el mes de desembre, encara que això un poc incongruent, no? però crec que va ser molt útil el fet que n'hi haguera el toc de queda. El toc de queda va fer que en un moment en el... Ja sabem que quan estàs de festa no sols en les falles, la beguda està ahí, la música està ahí, i això comporta una relació social. En aquell moment el toc de queda a la una, encara que era un toc molt sever i, i, la, i bueno, i, i en, l'estiu, no? Crec que va ajudar a que la gent en aquell moment se relaxara, anar a casa, se anar a dormir, jo vull posar de manifest una cosa, més allà de coses anecdòtiques que la gent diga, no, és que tal dia, tal hora n'hi havia quatre, això és una anècdota, però en el sentit global crec que la gent es va portar d'una manera estupenda, se van complir els horaris de tancament escrupolosament, el toc de queda no tenim ninguna denúncia de la policia que, que, que en aquest moment eh, veguera que s'incomplia eh, el toc de queda, i a partir d'ahir se va demostrar que se podien fer uns actes de carrers, uns actes tradicionals. La part tradicional més valenciana de la festa se va desenvolupar de la millor manera possible i la part festiva d'acord amb la normativa d'aquell moment. Sí, deixa ja de banda la pandèmia perquè anem a passar sí. de l'exercici faller més llarg de la història al més curt. Sí. Encetem un exercici faller curt? bueno, vam encetar ja fa... només van acabar les altres falles que passarà, eh, recordarà per ese, per ese més curt, però no falta cap acte. Tots més no. comprimits en el temps i més seguits, però en definitiva no ha faltat cap acte des no. dins d'aquest calendari que sempre preparen les falles. Eh. Mireu, és que tenim certa edat i estem en, este, en esta festa des de fa molts anys. És veritat que n'hi ha coses que hem viscut molt de temps, no? En, en repetir les ocasions. Però les falles majors de Gandia, les coses les reines de cada falla, és única la seva experiència, o, o normalment és única. I, per tant, la, la, la intenció que teníem nosaltres és anar a una cota màxima de normalitat. Ningú acte anul·lat, ningú, tots adaptats, però en ningú moment renunciar a res. Si tenien que renunciar, havia de ser perquè la normativa eh, del moment ens impedirà fer certes coses. No? Però, eh, al final, s'ha fet tot, hem fet crida, baix de l'àvia, hem sí. fet eh, presentació del foc i flamàstic cap de setmana, s'ha fet la cavalcada, eh, és a dir, sí, hem comprimit aquests actes que ordinàriament ens duren quasi un any i es hem comprimit en set mesos, i, bueno, és l'encant que té aquest exercici, que pràcticament tots els caps de setmana tenim, tenim festa i, i, i bueno, viu d'una manera, jo crec, que molt intensament. Mm, també serà important aquest exercici faller perquè per primera volta en la història tenim una fallera major i una fallera major infantil, Cristina García i Cara Totosa, mare i filla. Una estampa també eh, diferent però molt bonica. És una estampa exòtica, una estampa inusual, una estampa que possiblement eh, siga difícil de tornar a, a veure. Però jo voldria posar en, en valor a la família García Tortosa, a Tortosa García, eh, perquè no crec que encara les falles hagin sabut valorar l'esforç que ha fet aquesta família. No? Clara, que és la fallera major infantil, és una xiqueta excepcional i, i jo crec que el gran descobriment ha estat Cristina, que tot i que venia de fer, que feia molts anys que no es vestia de, de fallera ni de valenciana i que al principi tenia tots els dubtes que pot tindre ser la primera fallera major mare de família, la més major en tant en quant de l'edat, eh, jo crec que ara quan que un mes està desvanida, crec que se li han dissupat tots els dubtes i crec sincerament que Gandia té un deute en aquesta família perquè en un moment en el que, bueno, hem sentit no, o moltes coses i s'han dit sempre sí i ara jo estic en esta fase estic en una fase que sempre dic la, sempre repetís la, la mateixa frase no? eres part de la solució o eres part del problema i ells han volgut, han volgut ser part de la solució i bueno eh, té l'encant de ser mare i filla de ser d'una falla i bueno, si veieu quan acaben a ir de la, de la cavalcada la plorera que portaven les dues mm -hmm. de l'emoció això és un sentiment molt important i molt fort Sí, és part de la solució com dies perquè tal vegada es podria pensar que ningú voldria acceptar un càrrec per a, per a menys mesos de l'habitual. Efectivament, efectivament, si és que les coses s'han de dir en tota la tirada del món. I han posat solució perquè han dit, no, nosaltres estem així, donem este pas i es dona igual que siguen sis mesos que que siguen dotze. Doncs, nosaltres acceptem el repte i ja està. I el que més bonic que marifia. Claro, I ja està, i és tan senzill com això i, i ho tenim que mirar en la màxima tonalitat. Era difícil buscar una fallera major per a l'exercici més curt de la història i les coses són aixina i no n'hi ha per què amagar res perquè no, no, ni elles ho amaguen ni nosaltres tampoc però és veritat que Bueno, pues doncs n'hi ha gent que dia no, jo, nosaltres faig els majors, l'any que ve les famílies que diuen, és es que en guany jo no ho veig clar, era normal, en el mes de setembre mm. passat unes falles pseudonormals, -no -pseudo però efectivament imagina't en el mes d'octubre, novembre, desembre i com això eh, se va disparar d'una manera incontrolada no? i ells han sigut part de la solució que, que m'encanta ara aquesta frase perquè certament tenim molts problemes la vida ha canviat, és molt difícil fer les coses i quan trobes una família que te posa tanta facilitat és un gust Pues li dones les gràcies a la família García sí, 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 sí. Tortosa García. Tortosa García. Voldria recordar ha comentat vostè en la crida, eh que les parables de de Cristina que també dia ella que no se fe, que fia es que no se vestia de valenciana. Recorde ese ese moment, d'esos parables que va fer, que va convidar a totes les dones a deixar de de banda, pues ese, Paper de no Se va perdre no vestir-se, arribat a certa edat i no vestir-se de, de, valencianes sí. i dedicar-se només a vestir els fills. És un moment, un acte de valentia i de dir que la festa no té edat i que hi ha que viure la sí o sí al carrer, de, sobretot per posar en valor també les nostres tradicions. Cristina va fer una crida, jo crec que esplèndida, perquè en un moment ella eh, li diu a, a al poble, als seus fallers i falleres, que efectivament el seu paper no, era, no havia de ser ser la fallera major, ella el que volia ser és la mare de la fallera major infantil. Per què? Perquè ella és una persona jove, però ara mireu quin percal té per casa. Té una, té una, una filla major de 14 anys, té a Clara, a la que té que avillar i té que vestir com a de fallera major infantil, té un bebè de dos anys i té que ser la fallera major i, i, i un marit que s'ajuda i tal, però dos falleres majors en casa, en un bebè un xicotet i un adolescent, o sea, no és fàcil de gestionar tots els dies i menys els dies que n'hi ha que vestir-se de fallera. No? És cert que té molta ajuda, però és difícil. I jo crec que aquesta crida que va fer a les dones de, bueno, de, a les dones joves de 30, de 40, de 50 anys, que pareix que el seu paper sol es consisteix en vestir a les xiquetes, arreglar els xiquets, anar a la perruqueria, fer de mares, bueno, pues, eh, és també compatible amb fer-ho, amb tindre una, una participació activa i una posició proactiva des del món de les falles, ja siga en càrrecs directius, que n'hi ha presidentes, delegades de festes, secretaris, això és una etapa que ja tenim absolutament eh, feta, però aquest camí de record de, de ser un paper institucional representatiu mm. també és possible per a, per a persones que hagin decidit tindre família o, o, o no, vull dir, al final. Eh, jo vaig dir l'assemblea fa, fa un any, que no podíem, havíem de superar les restriccions d'edat per a les falleres majors, i que una fallera major havia de ser fallera major quan ella vulgués i no quan nosaltres decidíem. Sí, ara a parlar de aquest paper que tenim superat de dones presidentes, dones secretàries, jo voldria posar en valor això de les dones presidentes, perquè en Gandia fa molt de temps que existeix, pareix que ara en altres llocs és quan està emergent, però en Gandia eh, som ahir pioners i tenim moltes dones, i s'ha trencat això eixe ese sostre de cristal que podrien dir, perquè no hi ha diferència de dona presidenta o un home president. absolutament ninguna. Eh, vull dir, ni ha executives que estan... Bueno, el, el propi, eh, en la Junta Central, per exemple, en la Junta Central Fallera, totes les vicepresidències de València, estic parlant, eh? en la Junta Central Fallera de València, totes les vicepresidències i la secretaria, tots són dones. Nosaltres tenim dones en l'executiva. Presidentes de les comissions n'hi ha des de 6 90. Vale, Lourdes Edo, eh, María José eh, La Plana, voy a dir este esta chenda, para, Brotons, son cinc que va a ser pionera en aquel moment, en, en el 90 y els principis del 2000, i ara és una situació que està completament normalitzada, en la que no hi ha absolutament ningun debat, ni ninguna història per saber qui, qui, si que una presidenta pot ser pot ser dona però, en ningun moment. Claro, ya ningú li, ningú no, li sorpre. un debat absolutament superat que no tenen ninguna. Ja. Torne a, a la crida perquè a banda de les paraules de, de Cristina García de la Fallera Major voldria fer menció a les seues paraules les que van poder, veure, van poder escoltar en directe en Telesafor li se va veure molt emocionat perquè van veure que els falleros van aixir, els falleros i els fallers van eixir al carrer i ni la pluja pot en les falles que es va quedar demostrat ese dia ah. aguantant l'aigua davant de l'Ajuntament va ser increïble va ser increïble perquè eh, jo estava realment molt afectat perquè el dia d'abans de la crida havia eixit un dia espectacular, pràcticament primaveral, amb un sol i una temperatura estupenda. El dia següent, el diumenge, va ser un dia estupendo també, i el dissabte, que era el dia de la crida, després de que portàvem dos anys sense una crida en condicions i ja, això, és un dia horrible i se passa a ploure a les 6 de la vesprà i acaba a les 9 quan s'acaba la crida. La crida va ser passada per àvia, no? I això sempre genera problemes. Jo, què vos tinc que dir? Que la meva filla també és vestís de fallero, jo també, vull dir, al final... Eh, van tindre que prendre una decisió que segurament està, és incòmoda, que era continuar en l'acte, perquè tot anunciava pues, doncs, una, una pluja molt, molt, molt fineta, però caramba, ens van banyar tots i això és una... Bueno, pues, és desagradable per a tots i no és pla de gust, no? Però quan jo vaig aixer al balcó, al balcó de l'Ajuntament i vaig veure que no se n'havia anat ningú a casa, estava tot el món allí, pares en xiquets menuts, mares en carros, eh, hueles, paraules, falleros banyant-se, i era un, un, un formiguer de gent que no, que, que no se n'anava perquè estava recolzant les seues falles majors a qui es queren a fer la crida. Això me va emocionar molt, perquè significa que les falles de Gandia no han mort, que les falles estan vives, que Gandia és ciutat fallera, que és un eslògan que va fer la Federació de Falles en estiu de, de, de l'any passat, Gandia, ciutat fallera, i ho han demostrat. Això és la mostra, eh, la massa de gent que va aguantar la pluja per recolzar les seves falles majors. Mm, Gandia està viva i el... Gandia és ciutat fallera. Ens centren els actes que, que tindrem ara ja més en la setmana gran. Mm. Eh, tindrem alguna novetat especial? Entenc que donem continuïtat a aquesta ofrena que l'any passat se va fer des de la col·legiata, perquè en aquell moment l'abat Ángel el San Eugenio ja va dir que voldria que tornaren. Entenc que, que es farà aixina també en guany. En guany tenim eh, dipositats un... un una il·lusió molt gran el dia de l'ofrena, perquè, com sabeu, estem en el 75 aniversari de la, de la Junta Local Fallera. És veritat, és veritat que les restriccions ens impossibiliten fer certes coses que haguem volgut fer, però puc anunciar-vos que a dia d'avui tenim més de 55 falleres majors dels altres anys, de l història de les falles, que eh, van a vestir-se de falleres ex professo per a la frena i que desfilaran en companyia de la fallera major d'enguany, de les Corts i de, la, i de la Junta Local. Vull dir, imagineu-se l'alegria que, que pot haver en Gandia de veure que falleres majors de fa 50 anys han fet l'esforç de fer-se un tratge de fallera per a desfilar en un any com el 75 dit. Nosaltres estem desvanits en això, perquè hem fet una crida a, a, a aquestes persones, valorant que són part de la història de Gandia i de les falles. I ens han respost excepcionalment, i ja vos dic, més de 50 falleres majors de, de tots aquests últims anys participaran en la frena. I, i en aquesta idea vam anar a parlar en, en Don Ángel Salongenio, l'abà de, la, de la Seu, i, i li va aparèixer una idea fantàstica que abans de fer el, bueno, pues la, el lliurament del ram de flors a la Mare de Déu en la plaça, entrarem dins de la seu i ahí farem un, un xicote tacte, don Àngel dirigirà unes paraules, se cantarà l'himne, se farà una, un, un, breu acte litúrgic i després ja farem l'ofrena a, a la Mare de Déu de, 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 de que, està, que està l'escenari. I hem posat molta estima en, este, en esta ofrena perquè volem que la gent torni a veure les falleres majors d'estos anys i recorde en elles les vivències d'aquells moments. Però segur que serà un acte molt emotiu, molt sí, especial, sí, sí. perquè molta gent també doncs, ha donat, les tres falleres majors han donat aquest suport per a, per a dir, eh, a ser si temes oferiment i a pesar de que fa anys de que no, de que no es visten de valenciana, ahir claro, no. ah, estaran. És que al final passen els anys, la, les dones han tingut fills, han tingut família, eh, tots, jo ara estic en plena campanya de dieta absoluta, no recordo si me puc abrochar el xupetí en falles, però al final canviem i el sí. nostre cas canvia. El nostre, el nostre físic canvia. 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 Mm. I, I això ha implicat que moltes de les falles majors, sobretot les, les més veteranes, la gent ha hagut de fer-se un tracte nou per a, per a desfilar en la frena. És un esforç personal i econòmic molt important i, i jo crec que Gandia Eixe dia que estar a la zona, que estar en el carrer per a veure aquestes persones acompanyant a les falles majors d'enguany, clar. Claro, és que és un esforç important però a veure, disfrutarem segur d'aquest acte que serà més sí, emocionant que, que sí. mai a banda de, de la frena de cara a, pues, a exemple l'entrega de premis no sé si ja heu marcat eh, com serà si tornarem a la plaça de l'Ajuntament encara que siga en restriccions de públic o com teniu pensat abordar-ho eh, la norma és la que tenim que aplicar. estem treballant en l'Ajuntament és cert que encara bueno, pràcticament queden tres setmanes, un mes, tenim que estar eh, colze a colze a l'Ajuntament, treballar dia a dia, però efectivament, si en les mascletades no hi ha ninguna restricció d'aforament, l'única restricció és la mascareta, no pareix impossible fer un lliurament de premis a la plaça d'una manera, diguem, tradicional. És a dir, la gent podria anar en la desfilada i en la cercavila del lliurament de premis sense mascareta, i en arribar a la plaça, quan no es puga mantenir la distància de seguretat, que és el que marca la norma, posar-se la, la, la mascareta, entenem que és un acte multitudinari i una aglomeració de gent. I a partir d'ahir, un acte sensiblement normal adaptat a aquesta realitat. Hmm, I Eixa és la idea nostra. Hmm, però en què vamos, tot apunta que tot serà, sí. tot serà així perquè ja veguem prou normalitat. Mm. També ens entre, han comentat les mascletaes, tornem a apostar per fer una mascleta el dissabte, el dia 12, en el grau, sí. i per supost, si s'ha continuat a la nit del foc, que ja forma part del calendari d'actes fallers, és una cosa que es va posar nova fa uns anys, però sí. que ja és fixa en aquest calendari. Nosaltres, vam, eh, quan vam entrar en la, en la, direcció de les falles fa set anys ja, eh, ens vam posar algunes alguns reptes, no? Un repte era el tema de la pirotècnia, sempre parlo d'ell m'encanta parlar del tema de la pirotècnia per, per una qüestió, no? Perquè el tema dels espectacles pirotècnics són oberts i gratuïts i això fa que dona no igual que sigues faller, fallera, que sigues visitant d'un poble de la Safor o que estigues fent turisme en un hotel de la platja de Gandia va a veure un espectacle gratuït, obert, estem igual en tots en les mateixes condicions, no? Però a més és que aquests espectacles ara són, bueno, ara no, sempre són a l'aire lliure. I ara què és el que volem en l'època Covid? Doncs pues que estiga tot a l'aire lliure el màxim possible. Si en aquests espectacles nosaltres treballem en l'Ajuntament per seguir apostant per ells, no? El tema de la, de la nit del foc la vam iniciar fa cinc anys, jo crec que va funcionar molt bé, tenim la mascleta en el grau, que fa dos anys es va, es va, no es va poder fer, però el tema de això, però bueno, que, que la primera que fèrem l'any que van ser fallers majors del grau, que eren Júlia i, i, Laura, Eh, va tenir molt d'èxit i va tenir molt ressò sobretot en el barri del Grau, el barri del Grau té aquest sentiment de poble i, i, i és veritat que és el que possiblement estigui més allunyat del centre de Gandia i per tal n'hi havia que en algun moment fer alguna cosa allí perquè el, poble, per que el barri del Grau estiguera també integrat des de les falles i anem a continuar en aquesta línia. Espectacles pirotècnics és la nostra essència, és el nostre ADN valencià. Nosaltres sempre tirem coets, ja siga un bateig, una comunió... Tota festa porta lligada la pirotècnia i continuem el tema de, de la nit del foc, de les mascletades de la macrodespertat popular, que la farem el diumenge dia 13 també, on poden assistir fallers i fallers de gran dia de totes les comissions. I bueno, això és eh, el nostre camí. No podem viure sense, sense la pirotècnia, sense, sense la pólvora. En aquest 75 aniversari que celebrem quan la Junta Local Fallera també continuem portant aquesta visibilitat que diem al grau per al dia 12 de març, però també de cara a l'octubre, anem a continuar, anem a... Sí, es va fer un guany com a experiència, però la veritat és que ha donat bon resultat i continua, tindrem monument en el grau, però al pont d'octubre tindrem també mascletà i tindrem una xicoteta festa per a que la gent sàpia quina és la festa de les falles patrimoni de la humanitat. Sí, jo eh, ara és veritat que fa temps que no, no participe de, de la taula de turisme, possiblement perquè és una taula que ha d'estar adreçada més a personal tècnic i jo no sóc tècnic en aquesta matèria. Però jo sempre faig una, una reflexió, si m'ho permets, la, la, faig també per als teus oients. Al final, eh, a nosaltres, la festa de les falles és una festa interna, és a dir, nosaltres som fallers, sempre se'ns acusa de que és una, una festa molt tancada, en la que no... bueno, és pues una festa tancada en tant i quant, que igual que les xerigotes de Càdiz, que els carnavals de Tenerife, o que qualsevol eh, colla o penya que té una festa eh, patronal. Però sí que és veritat que, que ten, no, no som tan tancats, tenim certa vocació de, de tindre el poble ple, de que n'hi hagi alegria, de que la gent veja els monuments. Per això es fem també, no? per a, a mostrar-li a tot el món. La festa del 9 d'octubre de l'any passat va ser una festa que en principi estava adreçada al consum intern de les falles. Teníem una festa 75 aniversari, van fer una gran concentració de falleres majors de 3 anys, més de 80, quasi 90 membres de, de, de les diferents executives de la, de la Junta Local Fallera, eh, quatre alcaldes, huit regidors de falla, és a dir, va ser un retrobament molt especial. I això volíem, bueno, pues adreçar-ho en, en una falla i una mascletà. Bueno, i quan arribem en aquest moment ahir ens donem compte que estaven desbordats de públic que la gent tenia moltíssim d'interès de veure que era una falla ens criticaven perquè els cartells de la falla estaven en valencià i no estaven en castellà i no entenien el que posava bueno, en aquell moment va donar exactament igual que no ho entengueren però bueno, ens van donar que sí que efectivament tenia un impacte que nosaltres no, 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 ni l'havíem pensat ni, ni, ni anava adreçat a, a un, a que fóra un fet turístic era una cosa interna per a celebrar el 75 aniversari bueno, jo crec que l'Ajuntament va, va entendre que una forma de potenciar aquest possible turisme en el mes de març seria, d'alguna manera, que en el pont d'octubre, que és un pont fort, on encara l'hostaleria i, i, i els hotels estan a prerendiment, mostrar-los que era una falla, com se crea una falla, com se crema, pirotècnia... Però jo crec que sempre pensant que tornen la visita en el mes de març. Mm. Dir, no, nosaltres no fem falles en octubre. Les en octubre és un reclam per a veure si aconseguim que en el mes de març, en aquesta setmana fallera, jo sempre dic que me pareixeria interessantíssim treballar directament aquí, en qui té una segona residència en la platja de Gandia. Crec que això seria molt interessant. dir, ho he demanat diverses voltes, encara no, no ho he pogut saber, però segurament arribarà el moment on ho sapiem. Si nosaltres apierem en la qui té una segona residència i si són de Albacete, de Cuenca, de Madrid, de de, de la on podem saber, se podria fer incluso una una acció efectiva, però intentar que estachen que té una segona residència vinga a veure'ns en falles i que sàpiga que en Gandia hi ha falles i no només en València o sigui, crec, crec que pot ser un reclamament interessant però sempre ha de no a fer falles en octubre, sinó que la gent que venga això tinga després la necessitat o la gana de vindre en el mes de març Un xicotet aperitiu per a que efectivament, efectivament. Eh, ho veguen en petit comitè però que diguen això en el mes de març multiplicat per 23 falles sí, que tenim a Gandia clar. i per tot, per una ofrena, tenim per una entrada de previs la, Tenim que tirar la canyeta per a poder... I pescar-los. I pescar-los després. Així és. Així és. Pues segur, pues segur, que sí que és, és com fa un atractiu turístic i, a més, és la millor manera de reivindicar eh, que les falles són tot l'any. Sí. Les falles és un fenomen. Està escrit, jo ho he moltes voltes, però hi ha molta literatura al respecte. Eh, no és una festa d'una setmana, no és una festa de 15 dies és, un una forma de vida i jo, els meus fills ja són fallers de tercera generació jo també ho vaig mamar des, de, des, de, des del Bressol els meus pares eren fallers en el 70 i, i per tant i els meus sogres també i, i, això és una forma de vida que es fa que ens reunim al, al, al voltant de, del casal de que establim una xarxa de relacions socials importants, jo sempre ho dic me vaig casar en una fallera major de Gandia Eh, el meu amic és el secretari Òscar eh, Morantes, el secretari de la Federació de Falles, se va casar eh, en una xica que estava en l'acord d'honor eh, també en aquest any, vull dir, al final és una font de relacions important i quan estàs en aquest cogoll o en, en aquest moviment, pues doncs crees amistats, crees eh, parelles i, i al final se converteix en una, en una forma de vida que s'articula des de l'1 de gener fins al 31 de desembre, és a dir, al final estem sempre involucrats cada any d'una manera diferent, en cada etapa de la nostra vida d'una manera un poc més activa o més latent, però no deixen mai de ser fallers i falleres. I en eixa forma de vida que ja té vostè de les falles, pensar optar de nou quan t'arribi el moment a, a tornar a presidir, a presentar-se per a presidir les falles, bueno, o encara, ja quan t'arribi el moment... Encara estem a la meitat de la legislatura, però evidentment efectivament no és ningú secret, ho sabem tots, els estatuts de la federació marquen que n'hi ha sols la possibilitat d'estar dos legislatures. Estem en l'Equador, Ecuador, en canvi queden dos exercicis fallers, eh, i per tant és una cosa que ara no és que estigui en el meu cap o no, tècnicament ara no pot ser, i com no pot ser, si n'hi haguera un canvi en la, en la normativa estatutària que tenim i eixa restricció s'eliminarà, m'ho podria pensar, no dir que no, perquè, perquè estic desvenit, m'encanta ser president de la Junta Local Fallera i ni vull que amagar-ho I, i no sé per què eh, esta restricció, però les, lo cert és que efectivament ara sols es poden estar les legislatures, estic en el centre de la segona i el meu mirament i pensament és acabar aquest exercici i els dos que queden, fer-ho el millor possible i quan arriba aquest moment, si continua aquesta norma en vigor, m'he despedit del col·lectiu desvanit i si no estiguera ja ho pensaríem, però en principi no, no, el pensament no està en el 2024, està en el 2022. És es que tenim encara les falles, <coughs> que, que cara les falles per viure. I en això acaba l'última, en això intensa activitat fallera que, que té, té temps a dormir, a atendre la seva professió, a la seva família, li queden hores <coughs> al dia. Jo sempre dic una cosa, eh, jo no podria portar això sense la meva família. La meva família, eh, i ho dic en totes les entrevistes, ells són més fallers que jo, els meus fills, eh, la meva dona, els meus sobres, i jo tinc la sort que quan acabe un acte, al dia següent tinc planxada la camisa, ho tinc tot a punt. I un no recosament aixina encara que tinc molta feina i encara que tinc moltes responsabilitats en el conservatori, certament és més fàcil que si tinguera una, una família que a priori no fos tan fallera. Però com més, som més fallers que jo, no tinc un problema. Doncs pues ja és difícil ser, sí, ser, sí, ser sí, més faller. Sí, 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 molt més que jo. Vostè no agradeix, simplement dir-los que disfruten de les falles, que ara entren en la recta i s'afinal per a viure tots els actes en més intensitat, i estarem, sempre, del costat de, de les falles per a contar-ho així en el grup Ràdio Gandia. Tant en Ràdio Gandia com en Telesafor podrem veure i disfrutar de tots aquests actes en directe. Pues jo vos dono sempre les gràcies per amplificar i per donar cobertura als actes fallers, perquè no tot el món té la possibilitat de veure-los en directe o d'estar ahí a peu de carrer. I ja sabeu que teniu a, a Telmo per a tot el que necessiteu. Moltes gràcies a Telmo Gadea i, i a la Federació de Falles. Mm -hmm. pues a vostès, ja saben, tres setmanes es queden per a les falles per a disfrutar-les i ho podrem veure tot així, en directe, en Telesafor. Moltes gràcies i els espero el pròxim dilluns.